Bon dia. A continuació anem a demostrar que la suma dels angles interns d'un triangle, és a dir, els angles d'un triangle normalment, és a dir, este verd, este negre i este blau, sumen sempre per a qualsevol triangle 180 graus. I com es pot demostrar això? Molt fàcilment. Mireu, com que este angle és l'oposat d'este altre angle i esta recta d'ací, que seleccione ara, és la mateixa que la que forma este angle amb esta altra recta, que també són paral·leles, és a dir, dos rectes paral·leles o dos costats paral·lels formen sempre el mateix angle. Per tant, este angle es veu clarament que és igual a este. I el mateix ocorreix amb este altre angle d'ací. Mireu, este és oposat a este. Si faig una còpia d'este angle, me queda que és el mateix angle. Per tant, este angle és igual a este angle és igual a este. I els tres són consecutius, estan un al costat de l'altre. De manera que, en total, els tres angles formen un angle pla. A què m'estic referint? A que si jo faig este angle així, que el vaig a ficar de color roig per que es quede ben clar, si jo sume els tres angles, equival a dibuixar un angle que engloba als tres, seria este. Sumen sempre 180. Si feu el càlcul, 52 més 65 més 62, això suma sempre 180. Mireu, fem la suma, si voleu. 52,11 més 65,08 més 62,81. 180. Clar, efectivament, si estan un al costat de l'altre i jo mesure este àngul complet, sempre sumarà 180. I és perquè estan un al costat de l'altre. Mireu, això puc demostrar que és general. Vaig a agarrar ara esta demostració és general, però en qualsevol cas. Vaig a fer un dibuixet ràpid d'un triangle qualsevol i podria agarrar de nou la calculadora, però no vaig a fer-ho. Vaig a tornar a fer la demostració geomètrica. El que acabem de dir és que si jo agarro este costat i el fique així, ara jo puc dir o afirmar que este angle hem vist que sempre és igual a este, 33 i 33. I després, este altre angle és igual a este. És a dir, estos dos són iguals, estos dos són iguals, i este d'ací és l'únic que és diferent. De manera que sempre, quan jo col·loque els tres angles del triangle de forma consecutiva, me formen sempre un angle que és pla. Per tant, és sempre 180 graus. No cal que el mesure. I aquest resultat és general. És igual, dona igual quin triangle agarre, que això sempre serà veritat. Si jo començo a moure el meu triangle, se me... Ahí, a veure que se me quede bé. Ahí estem. De nou, si vos fixeu, els tres angles sempre estan formant aquest angle pla. I sempre este angle hauria de ser igual a este, però clar, no se m'ha quedat igual perquè esta recta no és paral·lela a l'altra. Ahí, si el fica així, sí, ara sí. A veure, senyors, fiqueu-se com toca. Este ahí i este ahí. Ja me volien... Fixeu-vos, 18,21 és exactament igual a este. Este angle és igual a este. No falla. Les matemàtiques no fallen, si no alguna cosa estava fent mal. Bé, espero que hagi quedat clar i recordeu, perquè aquest és un resultat que gastarem molt en el futur. La suma dels angles interns d'un triangle és sempre 180 graus. Dona igual el triangle que agarrem. Molt bé, fins a la pròxima!